a tots i gràcies per la paciència, eh? No, gràcies, Esther. A veure, escolteu un moment. El que farem era la intenció de passar el documental que us deia de la tèria de Remedios, vale? Però com que no sabem si sabrem fer-ho o no i si ens funcionarà o no, el que farem és primer la conferència, la xerrada de l'Esther, amb la informació que ja us havia de transmetre, i després si podem veure el documental al final de lo que és la conferència, doncs veurem el documental, eh? Ho farem així perquè ja que això ara funciona, aprofitem, vale? Però doncs, com us direu, moltíssimes gràcies, benvinguts a tots. Avui l'Esther Gutiérrez ens parlarà de les dones soldats a l'Exèrcit Popular Republicà, i en concret doncs, un cas molt especial que és aquest de la teniente Remedios Jové Cangas. L'Esther l'any 2009 es llicencia en Història per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. El 2013 cursa la mateixa universitat el màster en Societats Històriques i Formes Polítiques a Europa. La tesina d'aquest màster és precisament la biografia de la teniente Remedios, i com que des del 2013 l'Esther ha seguit investigant i ha seguit buscant informació, doncs avui òbviament aprofitarà per presentar-nos les últimes dades de la seva recerca. Actualment l'Esther és doctorant en Estudis Humanístics per la URB i ha ocupat càrrecs diversos com membre de la Junta Directiva del Centre d'Estudis de la Vilella Alta, assessora i coordinadora de l'Arxiu Municipal de la Vilella Alta, avaluadora externa de la revista Qüestions de Gènere, de la Igualtat i la Diferència. Les seves línies de recerca, com podeu ja començar a intuir, són la Segona República, la Guerra Civil, el franquisme i les dones. Com bé queda palès també en tots els projectes de recerca, beques i premis obtinguts a la seva doncs, tasca com historiadora i investigadora. Compta amb diversos articles publicats en revistes especialitzades, sobretot de temàtica i àmbit cultural, així com la publicació de diversos llibres, i ha participat en diferents reportatges, en aquest que havíem de veure i que espero puguem veure al final, la teniente Remedios, precisament com a assessora produït per Producciones Navarro a l'any 2016. Vull acompanyar precisament això a la conferència, tenia interès i volem passar aquest documental, que esperem que sigui així, on coneixerem millor aquesta figura de la teniente Remedios, que era coneguda popularment com la cacera i que va lluitar formant part de l'exèrcit de la República i que va acabar sent tinenta de l'estat major de la tercera divisió del 15è cos de l'exèrcit de l'Ebre. El director d'aquest documental, en què l'Esther participa com a assessora, és Bonifacio Navarro Poveda. Abans de donar pas a l'Esther i molt breument, simplement volia compartir amb vosaltres un parell de reflexions que se m'han plantejat quan se m'ha demanat doncs, que fes aquesta presentació. I després de visualitzar aquest documental i de llegir els articles de l'Esther. Una de les primeres reflexions que em venia al cap és que hem de ser conscients del context històric en el que ens trobàvem, no? En aquell moment. S'havia proclamat la Segona República i s'havia elaborat una Constitució a l'any 31, una Constitució que legislava un seguit de mesures, moltes de les quals van afavorir, òbviament, o intentaven afavorir el que era la dona, no? Que fins a aquell moment estava dintre, immersa en una societat fortament patriarcal i per tant era completament invisible. Llavors aquestes mesures van ser mesures molt diverses, però mesures molt importants, que suposo que tots us venen al cap algunes d'elles, però que potser no valia la pena recordar, com és que doncs, la dona a partir d'aquesta Constitució té accés als càrrecs públics, que va aconseguir el dret a vot, va aconseguir també doncs, el dret al matrimoni civil, al divorci, a la pàtria protestant dels fills, que llavors era sempre de l'home. Es va suprimir, per exemple, el delicte d'adulteri, també un delicte que només era doncs, adjudicat no? O que era per les dones. Es va regular el treball femení, es van aprovar lleis per equiparar els salaris entre homes i dones, i es va fer un seguit de lleis i un seguit de legislacions, òbviament, que per primera vegada feien no? Que la dona prengués volada i tingués o ocupés o comencés a ocupar el paper que li tocava dintre de la societat espanyola d'aquell moment. Llavors, sabent tot això,
És lògic pensar, no, que quan esclata la Guerra Civil i aquestes dones veuen que tots aquests drets que estan començant a adquirir trontollen i els poden perdre, doncs és lícit i lògic pensar, i no ha d'estranyar ningú, que aquestes dones formessin i s'allistessin a formar part d'aquest exèrcit popular republicà per defensar aquests valors. Llavors, primer ho fan amb caràcter voluntari, les conegudes, no, com tots sabeu, com a milicianes, no, que s'allisten en aquest exèrcit popular republicà, i després ja quan també l'exèrcit es regularitza, doncs aquestes dones es mantindran dintre de l'exèrcit com a soldats, i adquirint doncs, certs nivells o certs estatus dintre de l'exèrcit, com és la tenienta Remedios. No? Llavors, la Cera ens parlarà de profunditat de tot això. I l'altra cosa que m'ha sobtat molt, també no, repassant, intentant preparar aquesta presentació, és com aquestes dones van ser invisibilitzades completament. Val? Perquè si diem que van ocupar càrrecs importants, si diem no, que van lluitar cos a cos al costat dels homes defensant els valors de la República, com és que d'aquestes dones pràcticament no en sabem res? No? Doncs avui també l'Esther s'encarregarà de posar una miqueta de llum, de posar noms i cognoms, de posar cares en totes aquestes dones que doncs, van patir la repressió, que van ser silenciades i que van ser silenciades pel fet de ser republicanes, per ser dones que pertanyien al banc perdedor, però el que és pitjor i el que és més fort és que van ser silenciades simplement pel fet de ser dones. I això doncs avui el que volem posar és una miqueta de llum i en aquesta llum, a posar aquesta llum ens ajudarà doncs, l'Esther. Per tant, doncs jo faig silenci i dono pas a l'Esther Gutiérrez. Gràcies, Esther. Gràcies. Bones tardes i gràcies a tots per haver vingut. La idea en principi era passar el documental i després jo aclariria el que el documental no explica. Per què? Pues perquè aquest documental es va fer el 2016 i jo he continuat estudiant pues, el documental que jo dic no sé per què van treure fora les zones de l'exèrcit. Ara sí sé el que va passar i ho intentaré explicar d'una manera que es pugui entendre perquè és una mica repassat si no estem acostumats a lo que és la història militar. Si en algun moment teniu algun dubte o qualsevol aspecte que no quedi clar, ho dieu i jo ho intentaré aclarir. Bueno, com ella ha dit, les dones el juliol del 36 no s'ho van pensar i van anar a defensar les llibertats que els havia portat la República. La historiografia diu que va ser només els tres primers mesos, no? I que després les milicianes desapareixen de l'exèrcit. Però això no és veritat. Això no és veritat, vaja. A part de l'exemple de la tinenta Remedios, que veureu la biografia, n'hi ha moltes més dones. Jo he estudiat dues més, n'estic estudiant diverses, però que hagi fet la biografia n'he fet de dues més. De la sergent Pilar Dalí Bobadilla, que va estar al batalló de transmissions, exactament a la companyia de la radiometria, és una paraula que vols que m'han pronunciat, i escolta del cinquè cos de l'exèrcit de l'Ebre. I després està la de capità o comandant, segons qui diu comandant. Jo el títol de comandant, l'anomenament de comandant jo no l'he trobat, però sí el de capitana. La capitana Encarnació de Hernández Luna, que també estava al cinquè cos de l'exèrcit de l'Ebre. La trajectòria de les dones que estaran a l'exèrcit fins l'any 39 és molt enrevessada i parteix de tres aspectes diferenciats. Un, és l'evolució i transformació de l'exèrcit popular. L'altre serà la legislació vigent, la legislació militar vigent, que va datar del 1911, perquè la República no li va donar temps a canviar el que era el reglament militar. Després, tot això entra en contradicció amb la Constitució de 1931, a la qual diu, com ara,
que no hi haurà discriminació per raó de sexe. Vale? Tot això, aquests tres punts, va crear un lingo legal d'una manera que, com veurem més endavant, va ser utilitzat pels polítics i pels comandaments militars, a favor o en contra de la dona, com ja l'anirem veient. Un dels aspectes també a tenir molt en compte és el naixement i l'evolució de l'exèrcit republicat. Per com sabem, o no ho sabem, el govern de la República el que primer que va fer el juliol va ser desconvocar l'exèrcit per por que s'afegissin a l'exèrcit franquista. Tot això va crear que l'estiu de l'any 37 a Espanya, el que és Espanya, van haver quatre exèrcits diferents, cada un d'ells autònom. Això no se sap molt dintre de l'estudi. Jo m'he donat compte ara, al començar a fer el doctorat, jo pensava que l'exèrcit espanyol i ja està, no? No, fins a l'últim, en integrar-se a l'exèrcit del centre, va ser precisament el català, i va ser el juliol-agost de l'any 37. Per tant, això ha quedat molt clar en quant a les dones, que no les trobem o no les veiem. Hi ha quatre exèrcits diferents. L'Ejército Popular de la República, que va muntar l'exèrcit central, l'Esco de Robustea, que és propi del govern d'Euskadi, l'Exèrcit Popular de Catalunya, que pertany a la Generalitat, i l'Exèrcit de Voluntaris d'Albacete, que ja no sabia que es deia així, i són el que nosaltres diem brigades internacionals. Però a tota la documentació original de l'època de surt com a Exèrcit Voluntari d'Albacete. Estava una mica més difícil per França, també. Aquí podríem preguntar sobre l'Aix, o no? Clar, és que la importància d'aquí és que quan se forma l'exèrcit republicà, una part sí que són militars, no? I també hi ha carabiners i cossos de salt, però la massa més important són civils, que són els milicians. Ara us explico la fase aquesta. Bueno, això us ha de quedar clar per entendre una mica l'embolic que hi ha. Jo, com que aquests quatre exèrcits van a parar el juliol-agost del 37 al que serà l'exèrcit de la República Central, jo, a mi, fent el doctorat, me desbordava d'alguna manera tants exèrcits i tantes històries, i jo el que he fet ha sigut, ho estic fent, és estudiar l'exèrcit central de la República. Per què? Perquè els quatre exèrcits aniran a parar allà a l'estiu del 37. I jo el que busco són dones, d'alguna manera. L'exèrcit popular de la República es fa en tres fases. La primera són les milícies populars, que estan organitzades pels sindicats i pels partits polítics. Ben aviat es formen els batallons de voluntaris que venen d'aquestes milícies populars. Però aquests batallons voluntaris els crea el govern central, més específicament els decrets surten de Josep Giralt. Cap al setembre d'octubre, tot això és el 36. Aquests batallons de voluntaris que hi ha milicians es formen oficialment les brigades mixtes, d'aquí ve el nom, d'alguna manera, perquè dintre d'aquestes brigades te trobes homes, te trobes dones, te trobes soldats i te trobes això, carabiners, guardes d'assalto i tal. I és una mica complicat entendre el batibull que és la formació de l'exèrcit de la República. Quan jo vaig descobrir o vaig conèixer el personatge de la tinenta Remedios com a tinenta, amb els seus valors i això, a mi em va sobtar molt. Per què? Doncs perquè la historiografia tota deia fins ara que és que en Barba Caballero, que era ministre de Defensa aleshores, va fer un decret i les va expulsar de l'exèrcit. Això no és veritat. I bueno,
Ara jo us comentaré aquests decrets que han donat confusió a la historiografia. Què diuen aquests decrets? Aquests dos decrets, un del 10 d'octubre del 36 i l'altre, sobretot la historiografia feminista, acaben de rematar dient és que el 6 de març del 37 ja és total, ja tot es corre, no? Ara us podreu veure en pantalla aquests decrets i veureu que no ho han anat, això és mentida. Què diuen aquests decrets? Doncs el primer parla del trasllat voluntari de milicians, de la gent que és miliciana, a que passin a formar part de l'exèrcit, pròpiament dit, per dotar-nos el pas de miliciana a soldat i miliciar com a soldat. I el segon decret, que és de març del 37, parla del final del reclutament de voluntaris, de persones voluntàries, homes i dones, no l'expulsió de les dones. Aquest fi del reclutament voluntari es deu a que, com que es va començar a fer servir de les lleves, no? Pues ja van pensar que no necessitaven més gent voluntària. Aquí hi ha un cartell que bueno, és de l'octubre 36 que diu que anuncia la... Penso que és important que veieu el decret perquè veureu que es contradiu amb les teories. Diu, a partir del dia 10 d'octubre pròxim, estem en 36, eh? Les forces milicianas voluntàries de l'exèrcit del centre i a partir del 20, les demás, els altres tres exèrcits que us he parlat, en tant que duren les actuals circumstàncies, tindran caràcter condició de foro militar en totes les categories i classes que les componen i, consiguientement, a l'expirar dicho plazo, quedaran sometidas als preceptos del Código de Justícia Militar. Per tant, això és molt important. Per tant, són reconeguts com a soldats pròpiament i demás disposicions de recompenses punitives i, bueno, i procedimientos vigentes aplicables a les forces militares permanentes de l'Ejército Real de la Nació. L'article segon parla als que no vulguin sujetar-se a aquesta nova modalitat de milícies voluntàries lo manifestaran així a los jefes de sus respectivas unidades dentro del plazo marcado por el artículo anterior. Dichos jefes remitirán a la inspección de las milicias las relaciones de los no conformes para proceder a su base. Article 3c. La edad mínima para poder alistarse a las milicias será la de 20 años cumplidos y la máxima las de 35. Això a mi em va sobtar perquè la tinenta Remedios, quan s'allista a l'exèrcit, ja té 35 anys i 2 fills. L'article 4 diu el personal, i això també és important, el personal no militar, per tant civil, adscrito a los servicios sanitarios, tanto en los frentes de combate como en la retaguardia, con excepción de las enfermeras, se entenderá comprendido en los artículos anteriores, quedando por lo tanto militarizado a los efectos de los mismos, en los mismos que bueno, en el sol. Artículo 5. El gobierno dará en su día cuenta a las Cortes tal y tal y tal. De aquí es desprèn que es van militaritzar a totes les dones que van voler continuar a l'exèrcit, menys les infermeres. Les infermeres són, pel que he vist fins ara, són voluntàries les que van a l'exèrcit. Aquests articles són els que la historiografia dels feministes deien que les van fotre fora, això no és veritat. El dia 6 de març, que és el segon decret que anomenen, sobretot la Mary Nash, que va ser la primera que va fer un treball molt important, però ella va ser la primera que va anomenar aquests decrets com a solució de les dones. I què va passar? Que el resto d'historiadors van agafar les tesis d'ella i així està la història equivocada. L'altre decret és aquest, també és de la Boca Banyero, y digo eso, por consecuencia del llamamiento a filas, el contingente de uno suficiente para el sostenimiento de la actual campaña, bueno, es un juicio de ella, ya no va a ser más personas, digamos, ni dones voluntarias, porque creo que las llevas ya han tenido suficiente.
I aquí l'article primer diu que es tanca el Comitè Central dels Recolliments de Comunitària. Simplement és això, això és d'ahir. Vull dir, he fet la foto del diari oficial perquè ho veieu. El que us deia abans de les contradiccions interpretatives entre el que és el Ministeri de Justícia, la Constitució, el reglament militar, aquest és molt important, aquest article, perquè reconeix que hi ha dones a l'exèrcit. ¿Vale? Diu, per exemple, jo no veig que és que va dir que se'n vagi a dones. Diuen los matrimonios en que uno o los dos contrayentes sean milicianos o militares, las dispensas de publicación de edictos y las de impedimentos nacidos de la consanguinidad en tercer grado, entre colaterales, de la afinidad en la línea colateral, el comprendio en el número 2 del artículo 45 del Código Civil y los referentes a los descendientes del adoptante con el adoptado corresponderán al mismo juez municipal competente para la celebración del matrimonio. Vale. Es importante porque el ministro de Justicia está reconociendo que dentro de l'exèrcit hi ha homes y dones, porque claro, en aquella época un matrimonio entre el mateix sexe com ara sí era impensable als anys 30. Això també està demostrant que hi havia homes i dones a l'exèrcit. I que n'hi havia, perquè si busquem fotografies en trobem. Aquesta d'aquí és la comandante Luna, bueno, comandante que jo he trobat només fins a capitana, però tothom l'anomena com a comandant, amb el seu marit. El seu marit va morir a Masada Onda a finals del 36 i ella va continuar fins a la batalla de l'Ebre. I aquesta és una altra matrimoni. O sigui, el matrimoni que ni dones ni havia. Una altra molt important és quan va entrar el ministre García Oliver, que era de Reus, no? Sí, molt maco ell. Sí, bueno, ell fa un preàmbul amb un decret, fa un preàmbul on és molt important, i ell diu la controvèrsia que hi ha entre la Constitució i el resto de les lleis, si s'ho vol dir així. Sí. Desde la publicación de la Carta Fundamental de la República existe una evidente antinomía entre el texto constitucional y las leyes civiles en orden a la capacidad civil de la mujer y especialmente de la mujer casada. Adaptar las leyes civiles a la Constitución ha sido menester olvidado hasta ahora y que es forzoso cumplir sin dilación, no solo para evitar toda suerte de dudas, sino también porque así lo exige la revolución jurídica esperada en nuestro país, incompatible con los arcaicos privilegios que las leyes conceden y otorgan por razones de sexo. La igualdad de derecho del varón y la mujer debe ser absoluta, sin otros límites que las diferencias impuestas por la naturaleza. Sí, el artículo primero, el sexo no origina diferencia alguna en la extensión y ejercicio de la capacidad civil. La mujer, sea cualquiera su estado, tiene la misma capacidad que las leyes reconocerán o puedan reconocer al hombre para ejercer todos los derechos y funciones civiles. Es muy importante, Andrea, que aquest decret reconeixent la igualtat de la dona. Tot i que algú ara podria dir, sí, però està parlant de dret civil. Sí, està parlant de dret civil i no militar, però és que recordem que les milícies són civils. Vull dir, l'exèrcit de la República es va formar amb una part molt, molt, molt important de gent civil. Les contradiccions que us comentaven hi ha moltíssimes, i com a exemple, us he posat aquesta foto dels anarquistes, el García Oliver, que és aquest senyor d'aquí,
i la Federica Montseny, vale? Que tots dos són anarquistes, ella no, a ella no li agradava que les dones anessin a lluitar al front, i ho havia dit moltíssimes vegades en mítings i això. I en canvi ell és la persona que hem vist que ha fet aquest decret que dona la igualtat, i hi ha la majoria de dones milicianes que després van passar a ser soldats venen del món anarquista, del comunista també, però sobretot del món anarquista. I sobte, no?, que dintre un mateix partit, dos dirigents polítics, ministres, sobretot, un que estigui a favor i l'altre en contra. L'altre paradigma que jo també vaig quedar al·lucinant va ser la passionària, que és comandant del gran comandant del Quinto Regimiento, però va ser ella precisament la primera que va enviar les dones a rereguarda, no? I a mi també em va sobtar moltíssim que una mateixa dona, no, pues, també hi ha els problemes del dret a vot, no? Quan amb la Merkel i amb la Kenny, i les contradiccions de l'àmbit militar. Us explicaré molt breument com actuen els alts comandaments de l'exèrcit envers l'acceptació o no de les dones a les files, i sobretot al primer front de batalla, degut a aquesta contradicció entre la Constitució i el reglament militar i tota aquesta història. Ja, jo he trobat de moment tres aspectes. Uns accepten a les dones sense cap tipus de problema, uns altres, per mantenir-les, els masculinitzen el nom de les dones perquè puguin continuar cobrant com a militars, però si se les deien Maria, passant-se a Mario. Us es deia Juana, te les trobes a les llistes com a Juana. És una manera d'amagar-ho perquè no saben si poden o no poden. És molt complicat. I en altres militars, com ho veurem, de seguida que les mantenen, els hi canvien el nom, però ja les aparten de la trinxera i les posen a fer feines més assignades a les dones. Un dels personatges que, tot i que té algun discurs de tipus masclista, l'Ister, perquè si te llegeixes les memòries, ostres, però és un dels que, si les accepta, que sense cap tipus de problema, ja demés, els hi dona les seves titulacions. Una seria la sergent Lada i l'altra la comandant Luna. Mireu-la aquí, és petiteta, però tela, eh? Tela marinera. I la Pilar Rague ja no he trobat cap foto. Aquesta foto és de quan ella va marxar a Xile, és el barco. I és una foto que se li va fer, però vestida de militar no n'he trobat cap. N'hi ha altres que són acceptades, però si canvien el nom. Per exemple, l'Elisabetta Persina, és el seu nom de veritat, de soviètica, o en els papers de sud, com Josefa Pérez Herrera. Aquesta dona va venir al 36 com a traductora per l'Exèrcit de Voluntaris del Bacete, el que diríem nosaltres les Brigades Internacionals, i va ser traductora a l'aviació. Però ràpidament ella diu que quan va veure la matança de la carretera de Màlaga, no sé si us sona, va deixar de ser traductora i va passar a ser artificiera i pontonera del 14è cos de l'Exèrcit de Guerrillers. És un exèrcit, el que avui diríem les forces especials. Es dedicava, s'ho van inventar ells, a més els deien els niños de la noche. Posaven bombes picar en els trens en marxa, de rellotgeria, perquè es portessin quan a trens feixistes. Perquè es portessin quan entraven dintre d'un túnel o d'un pont. Vull dir, aquesta dona va ser un... I el de la carretera de Màlaga? És un altre tema que... A la carretera de Màlaga va ser que el 36, la data, sé que és el juliol, suposo. Juliol o agost. Sí. Hi ha la carretera que va de Màlaga a Almeria,
vale, que tots els refugiats van voler marxar, però és una carretera que és com si haguessin les costes de Garraf, vale, que dona la carretera, és un penya-segat. Llavors van haver dos vaixells franquistes, el Baleares i l'altre no me'n recordo el nom, que es van dedicar, es van posar, com si, imagineu-vos les costes de Garraf, disparant, i a part l'aviació franquista, van fer una matança, una matança, que la noia, la Elisabeta, quan va veure això, va dir, bueno, jo, això sí, però una massacre, vull dir, va ser algú apel·lat a la història, a l'història, com a l'humor clor. La llau ha treballat amb ella, no sé, tu bé, tu, bueno, d'aquí ve tota la llau de malavellos que van venir a Tarragona. Venen d'aquí, són els supervivents de la Tarragona i a Reus, vull dir, a la província. Però aquí va arribar un vaixell amb un individu, eh que sí? No me'n recordo el barco. Són els fossos, els nens que s'han refugiat. Va ser una massacre. Sí. Sí, sí, es va. Sí, sí. Els va donar l'estat de refugiats i venen de la primera tocada de malagueños que van dir, van venir al vaixell, mil i pico, el primer dia, i van aparcar aquí a l'Espanya, aquí a l'Espanya. Però bé, és un tema que s'aparca una mica de la realitat, però... N'hi ha un altre grup que són dones acceptades, però amb la masculinització del grup. Exemple seria la Julia Manzanar, coneguda com Comissario Chico. Aquesta noia era comunista. Va estar al batalló de la Comuna de Madrid, va passar, quan l'exèrcit es converteix en regular, a l'estat major de la 12a divisió de l'exèrcit del centre, amb el nom de Julio Manzanar. Ell explica les seves memòries que va ser el tinent coronel Rovira el que li va dir, mira, te canvio un nom del masculinitzo si ens estalviem qualsevol futur problema que puguem tenir. Ai, aquesta pobra. Van haver altres que van ser acceptades amb la masculinització del nom i, a més, relegades a rereguarda. Per exemple, és el cas de la Maria de la Luz Mejías, que va passar a ser miliciana de primera línia de foc, perquè ella va estar a Toledo, a l'Alcàtar, a l'assèdio de l'Alcàtar, i t'ho expliques, va casar com a miliciana. La foto que ella ensenya aquí, es va casar vestida de miliciana amb ella, però la releguen i la posen com a netejadora de les oficines del seu propi batalló, amb el nom de Mario Mejías. I ella està fins al 39, també, però clar, ella és peça. És una de les milicianes que es queixa sobretot de l'apassionat. Saps? Perquè diu, vam anar a Madrid, vam anar a Toledo, vam anar a Madrid, ens va fer discursos, heu de lluitar amb les armes, no sé què, i de cop i volta la mateixa passionària diu, nenes, a l'as. Ella va continuar treballant com a soldat, amb nom de Mario Mejía, netejant, perquè deia que amb els diners que cobrava mantenia son pare que estava estimant. D'alguna manera, avui dia és un sacrifici que moltes dones van fer. La tinenta Remedios, que si tenim sol i podem veure una comunitat... Sí, és aquesta tinenta. Sí, la tinenta. És acceptada però sense documentació. Menys mal de la memòria oral i del carisma del personatge que tant soldats com els civils la van mantenir a la memòria i així li van poder fer la biografia. El tinent coronel Tagüeña és del 15è cos de l'exèrcit de l'Ebre, al final del, ja ho veureu el documental, del 36, quan hi ha aquest canvi de milicians, de soldats i tal, tampoc ho veu clar i ell, és que ja no ho veig, no vols dir això. Sí, digo, pensando en la formación del ejército regular con la exclusión de mujeres en sus plantillas. Que ya hubiera sido el código militar, el reglamento militar de 1911 y no, en cap momento tampoco digo, las cosas no pueden pertanyer, simplemente no las nombres. El que deia la Montse Bas abans, la invisibilitat de les dones a l'exèrcit de la República.
motius són diversos. Un és la masculinització del nom, evidentment. Jo m'he trobat a més ser un concurs de noms, com que no saps si són homes o dones, per tant ho descartes, no les pots comptabilitzar, però hi ha noms com Isabelo, saps? Què dius? Ostres! Pot ser. Hi ha molts noms que o sigui, ara no venen al cap, no? Però què dius? Ostres! Com pot ser? Són raros. Inclús he vist noms que no són noms, que sí. O sigui, que consten els dos cognoms, però el que seria el nom és una barreja de número i lletra. Número consisteix en un codi. Això, la masculinització del nom no et permet seguir els passos. La dura repressió franquista que va venir posteriorment. El silenci de les mateixes dones, que evidentment en un règim franquista, les que no van poder marxar a l'exili, com no van a dir jo vaig ser soldat o jo vaig ser milicià. El silenci dels polítics republicans. La història militar que ha estat escrita per homes i per homes, i normalment la història militar fins fa molt poc ha estat escrita per militars i no per historiadors. L'oblit dels diferents governs que diem que són democràtics i sobretot la llei de la memòria històrica, no, vull dir cap, però cap ninguna, cap. I ara estic a punt d'acabar, volia dir-vos que hi ha fonts que potser dius jo no les consulto, però que són interessants. Per exemple, el 1993, el Josep Pinya va escriure un diari personal, que si quan es va jubilar ja era gran, diu, va fer un diari de la meva vida, que va titular Toda una vida y recordando aquel pasado. Aquest senyor va ser soldat franquista perquè vivia a Galícia, quan va esclatar la guerra, evidentment va haver d'anar cap a l'exèrcit franquista militar. L'agost del 37 s'incorpora a l'exèrcit nacional i va lluitar al front d'Estudiés. Al final del 1937, Josep Pinya descriu una forta batalla tot a terme a Sama de l'Angleu, a una boca de la mina. Us llegiré un passatge en relació a les dones militars anònimes, que ni estan masculinitzades ni res, que són anònimes completament. I ell diu, se tomaron varios prisioneros, pero caso curioso, entre ellos había un teniente, que era guapísimo, tanto que nos admirábamos de su belleza. Al llegar a Sama, donde teníamos el cuartel, se obligó a los prisioneros a que se desnudaran y se cambiaran de ropa. El dichoso teniente llevaba un uniforme de lo más moderno y elegante, un correaje precioso y unas botas altas maravillosas. Cuando se le indicó que se cambiara de ropa, no se hizo de rogar, y grande fue nuestra sorpresa al ver que era una mujer. Pensábamos en lo que le esperaba, pero ya nada podíamos hacer nosotros para salvarlo. Ell s'està referint perquè ella explica a les seves memòries que ells, com a soldats rasos franquistes, tenien l'ordre superior de que quan agafessin presoners o presentats, no? Soldats republicans que es presentaven voluntàriament, que els havien de portar a la comandància de la Guàrdia Civil de Sama. I ells es van donar en compte als soldats, que el que feien amb aquestes persones quan els portaven a la comandància de la Guàrdia Civil era carregar-los en camions, portar-los al bosc i afusellar-los allà directament. Llavors ell, el Josep Pinya, explica a les seves memòries que quan es van donar compte d'això, organitzats, tots els presoners que van poder i tots els presentats els deia, sobretot els presentats, marxeu perquè aquí morireu, no respecten cap llei militar ni res i us afusellarà. Per això al final diu, pensàvamos en lo que l'esperava, però ja nada podíamos hacer nosotros para salvarlo. Me va sobtar molt, el diari me l'ha deixat una filla seva, no està publicant ni molt menys, però em va sobtar moltíssim. És l'exemple d'una de moltes, moltíssimes dones militars i milicians que donien morir i que mai ho sabrem. Aquesta és una foto una mica dura feta per Alberti Segovia, està a l'Arxiu de Madrid,
i és una miliciana anònima, ferida, no sabem si va arribar a la Unió o no, perquè és anònima, i va ser ferida a Vitrago a Madrid. I ara, per acabar, jo voldria tirar una llança a favor de l'Alo Caballero, que és un polític que va fer coses que a mi tampoc m'acaben de fer un pet, però com que l'han atacat tant per totes bandes, que va ser l'Alo Caballero el que va treure les dones de la GES, i és mentida, vull tirar una llança a favor d'ell, i llegiré aquest fragment que va escriure ell l'any 54 i diu: si la història s'escriviera con imparcialidad, tendría que destacar la gran cantidad de actos heroicos realizados no solamente por hombres de todas las edades, sino también por mujeres y niños. Y bueno, si tenéis alguna pregunta o algo, os voy a hablar de documental y... Lo voy a intentar. Lo voy a intentar. No sé, teniu preguntes, alguna qüestió. És que és un tema una mica espès i complicat, no? Quan comences lleis, decrets i tot això, però bueno, he intentat aclarir només... Clar, no? Sí. Jo m'ho podria dir, perquè vostè deu ser un jurídic, no? Que... És curiós perquè vostè ho ha dit, doncs ho sabem, no? Ho deixo de tots llibertats, que es podria explicar el seu univers, la cosa que vostè, etc. Però és que amb el nom i el mitjà, que jo faig escriure tot la lletra i fer el que vulguéssim, no? Això passa fins al 16 de maig de l'any 37, que amb aquella mena de mini guerra civil que hi va haver des de la zona republicana, els anarquistes van ser els bandits, no per tot, però per tant, i va obtenir tot el poder per dir com l'any 7. A partir de llavors, ja ho hem vist, amb la qüestió, és estrany, no? Però el Dolores Barri, estàs en contra, no? Sí. El Dolores Barri, el Partit Comunista, es veu perfectament per l'experiència de 8 anys de guerra a Rússia, que una guerra sense disciplina no es pot guanyar. I els primers mesos s'ha de reconèixer, ni que no es digui, però se sap, ho sabem tots, que la disbauxa de la zona de l'experiència de republicans era cosa. Sí, sí, sí. La disciplina era zero. Sí. I amb molt bon criteri, en tant, quan el Partit Comunista es va fer càrrec del poder, van dir les dones que marxin, o marxin les dones o marxin els homes, un de dos. Però això ens ho recorden sempre, que la guerra ho millora tres dies. I a partir de llavors es crea l'exèrcit popular, amb mantos, tal com va fer la Rússia, que ja ho deia, ja ho deia, hòstia, això no. Primer guanyar la guerra, després ja ho deia fer la revolució. Sí, però... En canvi, més que deia, fem la revolució, després la guerra ho deia per com la guerra. Sí, perquè és tot un embolic, vull dir que és que apareixen moltes coses, perquè dintre dels comunistes també està el POU, aquí. Sí, però el partit comunista curt, el que dirigia les operacions que era el cònsol a Barcelona, de la Unió Soviètica, havia facilitat de les vendes de la disciplina de Rússia, perquè si no, no li anava a acabar. Una altra cosa que també puc recordar és que, vostè ha dit, en el vot és curiós, sí, gent d'esquerres, els partits d'esquerres no volien donar el vot femení. No, no. Però la meva dona és més conservadora, sí, i si la votava, volia guanyar sempre la dreta. No sé, no sé si encara que vegi, però no està bé mal, no està bé mal. Sí, sí, vull dir, a mi em va semblar sobtat, eh? Vull dir, el que clar, això, ara podríem estar aquí hores xerrant, a l'exèrcit de la República va funcionar bé, precisament amb la gent anarquista, que no volia sotmetre's a la rígida disciplina soviètica. A més, especialistes en estaré dos caramuzes, no sé com s'ha de... Sí, sí, sí. Vull dir, es desenvolupa molt bé en el moment que s'intenta posar aquesta disciplina rígida soviètica, és quan va començar a fallar d'alguna manera. Penso que també és un lògic, no? Perquè a l'exèrcit regular queda el bàndol dels sublevats, no? Llavors, clar, és normal un caos en els primers mesos de la guerra dintre de l'exèrcit republicà, perquè l'exèrcit republicà no és regular, és popular. Llavors, hi ha molta més feina a fer, que un exèrcit ja està acostumat a una estructura, no?, de dalt a baix i disciplinada, no? Llavors, aquest caos també és lícit que hi fos, no?, en els primers mesos de la guerra, fins que se reestructuren, no?, òbviament, era un exèrcit de voluntaris. I a més, una altra cosa, aquí podríem estar...
parlar del tema, perquè a més és molt interessant. A l'Exèrcit Plus va tenir dones, tant les Mujeres de la Noche que Mare Meva. Va tenir molt. Aquí, és, pel que jo estic veient, ja dic, ja estic fent un jurat i encara no l'he acabat. Depèn del senyor de tot. Vull dir, si el cap del batalló o de la divisió de cops, clar, l'Enrique Lister era comunista i va tenir per les dones amb uns treballs molt importants. Perquè la Pilar Navia, per exemple, estava a... Era la que, és que no sé com es diu tècnicament, controlava els avions feixistes que venien per triangulació. O sigui, més o menys és com saps ara, avui en dia, doncs... No, ella se posava a la zona feixista, diguéssim, i amb unes antenes, és com quan ara van i capten els ocells, que els posen un xip, i van mirant, perdó, van mirant cap a on van, doncs ella estava a primera línia controlant els avions, enfadat, amb el que hi havia en aquella època, perquè era meva, i donava la senyal d'alarma per poder avisar a la població civil. Vull dir, la tinenta Remedios, ja ho veureu, si podem veure el documental, té 35.000 homes al seu càrrec, 35.000, que no són pocs. Vull dir que... I la comandant Luna, el capità, ja l'heu vist, és petitoneta, però porta tota una companyia de metralladores. La Elisabetta Pansina, igual. Ara, on més d'on... Aquestes són comunistes. La tinenta Remedios no és política. Ella és... No és... Ja ho veureu documentat. El grup que més dones va portar, i moltíssimes, van ser els anarquistes. Amb tots els aspectes, des d'enfermeres a... artificieres, o que és, però una quantitat molt important de dones van ser anarquistes, tot i la controvèrsia entre la Federica Montseny i el García Oliver, que a mi em va sobtar molt com pot ser que una dona, les pròpies dones en retallaven nosaltres mateixes i siguin homes els que diguin, vols un Montseny? Té. M'ha sobtat, bueno, quan acabem de sobtar ja podem tornar a parlar. Si voleu una pregunta més o si voleu una sessió. Una mujer extraordinaria que supo vivir con normalidad en un siglo XX de guerras y revoluciones, décadas de exilio, separación y llanto. Su huella es profunda, imperecedera. Remedios Jover Cánovas, Remedios la Casera, Remedios la Teniente, ejemplo de mujer que entrega su vida por la libertad y la democracia. A mi el que em va sobtar més d'aquesta dona, del personatge, és que els testimonis que vam conèixer, per una, els testimonis civils, sobretot eren canalla i gent joveneta, 18-19 anys, però molts nens, te la descrivien com una dona molt bona, que és una dona menjar, que els donava roba, que es preocupava molt pel poble. Però per altra banda te deien que si era una dona molt rígida, molt disciplinària, molt recta, molt sèria, amb el que és ser els soldats. Llavors, clar, a mi em va arribar un punt que semblava que m'estava parlant de dues persones diferents. Mi madre me la dice, mi madre no tiene madre de Jesús. Pasa un año, no pasa otra. A mi hija entra, come, bebe y a salir. Mi madre no sé. Mi madre no lo hacía para que le dieran otra vez. Mi madre hubiese querido estar en el castillo con todos los padres y ella no quería ser. Ella ha querido ser lo que es. Ella ha querido saber que sus hijos han sido como todos. Ya, es padeciendo que mi madre está aquí. Remedios Jover Cánovas nació en Aymentur, un pueblo de la demarcación de Orán, el 16 de mayo de 1899.
Sus padres, Ramón y Remedios, habían emigrado a Argelia como mano de obra agrícola, empujados por la pobreza que provocó una prolongada sequía y una epidemia de filoxera que azotaba el campo alicantino. En 1907, vuelven a Novelda, su ciudad natal, para más tarde trasladarse definitivamente a Petrer con su familia. Madre mía, me vuelvo de casero. Me vuelvo con la espalda. Y por más mire a la falla, a la cinta de la falla de casero, entonces bien, entonces no vamos a casero. La tierra me dio la casera. Y entonces se va a comprar la casa del carenado y se van a quitar la falla, ¿sabes? Y mamaré, pues igual, van todas las barcarrones, que la hostia de Barcelona, que la se yo la compré la fábrica y la voy a montar ahí en Santa Bárbara. Y es lo que dijo, según que era una fábrica conflictiva, porque es exigía como las obreros, es exigía como. Y ahí van a comenzar muy menos. Y ahí vamos a comenzar a mamar a hasta entonces muy menos que se ve, que es el obrero. El trabajo, diciendo el trabajo en fábrica, en talleres, independientemente del trabajo agrícola, el trabajo agrícola incluso no era recogido por esa legislación. El trabajo en los talleres era considerado como una especie de vergonzante auxilio al salario humano. O sea que en realidad lo que lo socialmente aceptado sería que tenía que trabajar solamente el marido, pero que claro, como se había un trabajo, pues obtenía muchas veces que trabajaba un mes, incluso los niños, por esa misma razón. Es frecuente la gente, los estudiosos, que dicen que la única manera de resolver el problema de trabajo infantil es subir el salario a los padres, porque los padres no ponen a trabajar lo mismo por gusto, sino por necesidad. Entonces, la situación de la mujer, que no tenía voto en esos años, que estaba subordinada completamente al marido, como sabemos, pues comenzó a cambiar cuando empezaron a constituirse algunas sociedades obreras femeninas. Concretamente en la provincia de Alicante, pues las primeras en organizarse de esa manera fueron las fábricas de leche y otros lugares, y también las obreras de la fábrica de tabacos en Alicante, ya en la segunda mitad del siglo, en la segunda década del siglo XX. Remedios se casó con Miguel Aracena. Fruto del matrimonio nacieron dos hijos, Miguel y Ramón. Pocos años más tarde, Remedios quedó sola con sus hijos, ya que su marido fue dado por desaparecido. Dada su situación, Remedios regresa a casa de sus padres y comienza a trabajar en la sección de aparado de la fábrica Calzados Muy Bien. No tenía importancia de que mamá haya estado a estudiar a ningún partido. Sin embargo, yo no me a nada más a los locales socialistas, a los locales sindicalistas, a los locales de los libertarios, de los libertarios. Pero no tenía que estar estudiando, yo no. Supone un cambio extraordinario, pero un cambio extraordinario más, digamos, como oportunidad que como una extensión a todas las mujeres en la fábrica. Ya sabéis que la izquierda y la derecha no actuaron en una manera unitaria en relación con el voto femenino, incluso con sectores de la izquierda que se opuso, que se hicieron, por miedo precisamente al papel que jugaba en la ideología de las mujeres de la Iglesia, un papel todavía muy, muy presente, y en realidad la incorporación de las mujeres a
de hecho, al ser ciudadanas, no sé, recientemente una persona de familia, de la vida familiar, se produce más en los más en las capitales que en los pueblos. Hombre, esa materia muy anterior. Nos resulta que hay una cosa que hay varios jugadores en el deporte, en las botas y en la boca del río. Si gastan en el filo, que gente tenía que pagar, o no se pasa nada. Es algo que se tenía que comprar. Entonces, hay cosas fumar, tenían que ir a fumar fuera. Resulta que aquí había un rocío, no sé si me voy a otro, perdón. No tengo de sentir socialista y todo eso, ¿no? Y resulta que era la provincia, yo la provincia y piensan de ganar el pueblo que de los pobres demandan ayuda para los ecologistas. Y ya me lo han hecho y entonces y mamá yo traigo el micro por mi abuelo. Para que me pasó, como bien escribió usted en el carro, y nos fueron los libros que salieron, la bandera y todo. Y van a ganar el grupo que me acuerdo que van a dejar todo de ellos, y ahí llevan el coche de avión que tenían que llevar, y van a comenzar a andar, que se acababa. Y van a ganar la Candelera y Benishama hasta Bañeres. Y están en Bañeres, según me sentí cuenta, es como me han dicho que había fallado el movimiento. El golpe de estado del 18 de julio, promovido por un sector de militares que había jurado defender la República, condujo a los pueblos de España a una trágica y sangrienta guerra civil. A los 10 días de la rebelión militar, Remedios deja a sus hijos, Miguel y Ramón, de 12 y 8 años de edad, al cuidado de sus abuelos, y se incorpora al Ejército Popular en el Batallón 11 de Octubre, que combatía en la Sierra de Guadarrama en la defensa de Madrid. Ella quan és de les primeres que va a la defensa de Madrid, a finals de juliol ja la trobem a la Serra de Guadarrama amb el que després serà el tinent coronel Tagüeña. Forma part del batalló Octubre, número 11, i des de ja et dic, al final de juliol ella ja està lluitant a dalt a Cabeza Lija. Era un intent de que les tropes del general Mola no accedissin a Madrid, i el lloc on ella està és un dels llocs més perillosos. És a l'Alto del León, que li diuen que és un lloc de creuaments de camins i per on passa també el camí de Rucati. De quan acabem baixant en escrit a l'Alto del Coreal i un fons del monestari había una cosa que se diga en el instituto y en el instituto ese que lo van a nombrar hospital de sangre, yo creo que se decía hospital de sangre. Y claro, allí en la primera cura de la financiación, no la vamos a enseñar, de la guerra. Y afuera, la más que tienen que sabemos, los años de por vida. Y me subo una puta, una de botes, que encima dejaron uno, que había un hombre que se movía. Y para mí, que era la bota, y luego que tenía mono. Pero era una mujer. Y entonces, se van a la bota que vivía, y de todos los padres se trataba, que hasta el tiempo la mitad tenía, no sé si era un padre de metralla, el tiempo la tenía metralla. Els testimonis, i sobretot el del propi tinent coronel Tagüeña, ho diu a les seves memòries, que va ser ella la capdavantera portant una manta vermella o una bandera vermella donant la senyal al resto de companys perquè tinguessin endavant. El que passa que, i aquí va ser un davant ferit de gravetat donant-la inclús per morta. El que passa és que en aquest passatge que ella refereix,
s'ha de tenir en compte que és una muntanya, Cabeza Rija, que està quasi despoblada del que és vegetació i quasi tot és roca. Per tant, es va quedar en un espai que se li diu Tierra de Nadie, com si diguéssim, que és típica de la guerra de Tinaixera. On qui té la supremacia és el que té l'arma més potent. En aquest cas era l'exèrcit franquista, que tenia artilleria i granades i tal. I és el passatge que diuen, expliquen els testimonis, que ella comença a córrer també cap avall, es dona la volta, veu que té un company que ha caigut, torna a pujar, intenta recuperar el seu company, que això és un, dintre del món castellà, és una negligència total. Però ella ho fa per sentit a companyerisme i a l'honor cap al company, el recull, se'l carrega a l'esquena, però amb ella la fareixen també. Restablecida de sus heridas, el 31 de octubre de 1936, Remedios se incorpora al Estado Mayor del comandante Manuel Tabuena de la 30 Brigada, con el grado de teniente. Hasta el mes de agosto de 1937, continúa en el sector del Escorial y se ocupa del abastecimiento de víveres, ropa y suministros. La fama de Remedios iba en aumento y muchos jóvenes de Petrer querían ser destinados a su brigada. Esposas y madres de los soldados confiaban paquetes con ropa y comida, con la seguridad de que la teniente los haría llegar a su destino. Queridos padres, esta carta se la escribo desde el frente, así es que ya he llegado. También les digo que Remedios aún está aquí, pero no la he visto. Así es que cuando la vea, ya se lo preguntaré cuándo se va. Y según lo que me diga, ya se lo comunicaré en otra carta. Y cuando vaya, me mandan con ella un cajón de humo. Antes de irme yo, responderles lo que pensé yo, pero todo lo que lleva, yo sé que mandí que es donde es posible una servicio de auxiliar, que no podían ser de siempre, pero no tengo un día antes. Una explicació coherent, jo no la trobo, no? Perquè les seccions les hem de fer, però jo penso que era una vegada especial i que havia de la tant. Però ha sigut una cosa interessant, sentir l'hora de que una dona poguera estar pensant a l'altre així, mentre que la dona era petita. En principi la historiografia ens diu, sobretot la historiadora Merinat, que és potser una de les que més ha estudiat aquest tema, ens diu que l'octubre o novembre l'Aro Caballero va treure un decret retirant a les dones de l'exèrcit. Aquest decret com a tal no existeix perquè li buscava per activa i per passiva i no existeix. Per què van desaparèixer les dones del front? No ho sé ben bé, s'hauria de fer un estudi molt seriós i anar a les fonts antigues. El que queda clar és que ella sí que es queda a l'exèrcit. I és més, no és que es quedi a la retaguardia, sinó que ella va pujant d'escalafó dintre del que és l'exèrcit republicà. La teniente Remedios siempre formó parte del ejército republicano. En mayo de 1937 era miembro activo del Estado Mayor de la 30 Brigada Mixta. Meses más tarde, Remedios participa en la Batalla de Brunete, en la División Táctica de Reserva y finalmente en la Batalla del Ebro con la Tercera División. El 3 de mayo de 1938 se instaló con el Estado Mayor en Escaladell y la Vilella Alta, pueblos de la comarca del Priorat, en Tarragona. Jo quan vaig estar a la Vilella va ser impressionant, o sigui, el que vaig ser, transmetís del que volia a la seva tineta, a la tineta. Jo vaig estar parlant amb una abuela que ja se mor, que era el pare, que, bueno, la dona, la seva filla em deia, vine demà, però no sé com va decidir-te, perquè no ho avançassi, està malalta, i estava ja malalta, i la dona li costa llevar-se, li costa vestir-se. Però al dia següent, quan li va dir que estava allà la neta de la tinenta,
Vaig anar i diu, no t'ho vaig imaginar. A l'estiu de temps estava demanant que la dutxara i m'estava guardant en els millors orales, en el millor traje. Vaig arribar, se va sentar al meu costat, me va de la mà i no me la va soltar de que no me'n vaig anar. Però bueno, és que me contava que era la seva còmplice, la seva amiga, les seues batalletes, en fi, sí. Era molt bonic. I allí, bueno, pues, me va faltar sacar jo, com que la historiografia diu que no, que les dones no van estar a l'exèrcit, doncs vaig anar a la universitat, vaig parlar amb uns quants professors especialistes, sobretot amb la batalla de l'Ebre, i em deien que no podia ser, que possiblement era la dona d'algun tinent i que degut a qui li deien la tinenta. Però clar, al tornar a preguntar als veïns, deien, no, si és que anava en uniforme i anava en galons i anava donant ordres i tal, bueno, llavors ja em vaig preocupar una mica més i em vaig centrar en el paper d'ella. I resulta, bueno, doncs que era veritat, que era una tinenta que anava amb els galons, que anava donant ordres, que pertanyia al 15è cos de l'exèrcit, la tercera divisió, i que bueno, aquí s'encarregava de la intendència, sota el seu càrrec va tenir 35.000 soldats, que estaven escampats per aquí, per la comarca del Priorat, que és la immediata retaguardia de la batalla de l'Ebre. Jo vaig conèixer el tinent en el sentit de que com que l'estat de just a l'Escaladell, ella i l'Escaladell acaben donant tona. I va allà dalt perquè deia que ella no anava a la festa de roba. Com que llavors no teníem roba, ni teníem cèntims, ni teníem res, doncs vam anar a la seva regal, o sigui un pare fill, que ho va acceptar molt, una ampolla que diria, o d'oli, no sé si que no hi ha una ampolla, però va ser bona senyora perquè ens va donar roba i vam baixar molt contentes. I aquí, quan anàvem de vexament i no en teníem prou, deia, mira, re anava a ells que la tinenta. Hi havia la menys per a tots els vingadors. Jo sé que no recordo, però poc el que baixava aquí baix, això sí que em recordo. I però baixava molt sovint, baixava amb un motor amb si de cap, però no em portava ella, ja anava algú, però em recordo doncs, com si fos algú. Jo ja tinc record d'una dona bastant alta, bastant doble, però doncs, no ho sé, una dona normal, jo no, no. Com a cantos de crios, doncs no vam tindre cap tracte, només la veia. Ara, per tindre ja algun tracte d'algú, doncs, pues, hi pensava. I el batalló no servió per al combate, donde de gloria sempre se cumplió, i tots sonar sus ametralladores, echando atrás el fascismo en vaso, y los fascistas retrocedieron. A ver un batallón desplegar, nuestros soldados alegres y firmes dieron un grito a la libertad, libertad. Quan s'enfonsa també és la línia de l'Ebre, que ja comença una marxa a finals de desembre, primers de gener, marxen ja el que és l'exèrcit de l'Ebre, és allà recorrent tota Catalunya, no? Via Barcelona, fins a arribar a Girona, i poc abans d'arribar a Girona el Modesto Villoto, que és el jefe de l'exèrcit de l'Ebre, intenta una reconstrucció pòstuma, diguéssim, de l'exèrcit de l'Ebre per la defensa de Girona. Llavors la tercera divisió, que és la d'ella, la reparteix entre la 42 divisió i la 43. I aquí jo m'he perdut la pista amb ella. El que sí és que tot l'estat major va travessar la frontera, va anar a parar a la tropa a Gerès Platja, el camp de concentració, en canvi, que era els estats majors del 5è i del 15è cos de l'exèrcit, va anar a Banyuls-sur-Mer. Aquí també entra un dubte a mi molt, molt gran, perquè si ella era membre de l'estat major, perquè ell passa cap a, com si fos tropa sense cap rang i se'n va a un camp de concentració mentre que els altres esperant a Banyuls-sur-Mer fins que el Negrín es torna a cridar per anar a la defensa del Madrid, que després n'hi ha anat cap a Alacant i bueno, tot a... no sé per què, no sé si és decisió d'ella o si el govern la va ignorar pel fet de ser dona, jo no ho sé. Carecemos de testimonios fiables de cómo y con quién atravesó la frontera francesa.
pero es seguro que estuvo detenida durante meses en el campo de concentración francés de Argelès y que allí conoció a un refugiado de Madrid, Tomás Gómez, al que unió su vida y con el que tuvo una hija a la que pusieron de nombre Elisa. Como las cosas estaban tan mal, que íbamos de sitio en sitio, no sabíamos dónde mi padre se lo llevaba preso, mi madre se fue, ella no sabía dónde se fue, no sabía dónde se fue al Cantal, un pueblo del centro de la Francia, con mucho frío, y allí tuvo suerte de encontrar unas personas que le dieron para comer, pero ella trabajaba ahí, ¿eh? Ella iba a lavar, ella iba a ayudarnos, pero tuvo suerte porque le daba la leche y la mantequilla. Y teníamos también para dormir en la casa, una persona y dormimos. Ahí tuvo suerte. Y mi padre, yo, mire, era pequeñita y yo nunca he tenido esa idea de preguntarle. Porque mi madre todo lo que me contaba, yo para mí me parecía que era un sueño. Me contaba cosas y yo tenía 4 o 5 años y con el miedo que teníamos, porque eran extranjeros, habían hecho la guerra y recogían a todos los republicanos para los alemanes, para llevarse los papeles. Porque estábamos siempre con que decían, extranjeros, los papeles, carta de trabajo, carta de identidad, y cuando venían los andamios decían, malos catalanes, malos catalanes, y decía eso de que decían, pero yo no podía resistir a eso, y sabía eso. A pesar de la distancia, la dictadura franquista y las fronteras que se interponían entre ellos, la familia se mantuvo siempre unida. Pero tendrían que pasar 17 años para que sus hijos, Miguel y Ramón, pudieran volver a abrazarla. Nosotros teníamos que dar por teléfono y el Randy que anaren. Y el segundo, que diría Tomás, la venía guardamos a la estación. Y el Randy que la chiqueta que llevaría unas trencetes en unos lazos blancos y ella enseguida nos la localizar. Y van a venir allí y en el mar, en un coche, nos va a llegar. Y ella venía en San Martín. Y cuando va a volar, me dice, ay, él no fui, cuando va a volar. Y se empezó el moño y le dice, en el moño ya, que ella llevaba el moño ahí en una estado. Entonces el moño ya va pasando escaleras como un rampullo, porque era muy valenta. Y eso, y el recibimiento va a ser estuprado y excepcional. Miguel, claro, lloraba muy la samaré ahí. Y samaré, a Miguel sí que le contaba muchas cosas. Pero sus hijos han venido siempre, de una manera u otra han venido siempre. Y sus hermanos también, yo a Miguel, a tío Pito, a tía Magdalena, todos acudieron, a la tía Pepita, todo, ¿no? En el año 1971, después de 32 años de exilio, Remedios regresa por primera vez a Petrer. Durante estos largos años, nunca quiso solicitar la nacionalidad francesa ni reclamar sus derechos como militar. Después de la carretera no nos dijo nada. Ni de Petrer, ni estaba sentada detrás, sino que estaba pensando la familia, me dice que estaba en casa. Miramos a los pinos ahí, le dice a mi marido, José, ahí son los pinos, ahí a mano derecha, para abajo, para que la tía pica. Ella salió también. Bueno, nos pidió la cara que pica. Y ahí vino toda la familia. Muerto el dictador, Remedios vuelve de nuevo a su pueblo. Fue un día señalado. Era el 1 de mayo de 1977, fiesta del trabajo. Y además, el día de la boda de su nieta. Ana, bueno, es el día más importante de la nueva vida, ¿eh? Per casarme al meu marit, que encara estic en ell, i perquè va venir ma abuela a la meva boda.
Bueno, i me'n van a ballar i me'n van ballar els cotes i van tocar la guitarra i no es va passar mai. Remedios murió en el año 1983, a la edad de 84 años. Está enterrada en el pueblo francés de Guis, en el cementerio de San Mafre, cerca de Andorra y a 80 kilómetros de Toulouse. Por su expreso deseo, en su tumba no figura ningún nombre ni inscripción. La figura de la tinenta Remedios s'hauria de treure a ningú, a escala no nacional sinó internacional, tenint en compte que la Guerra Civil Espanyola no va ser només una guerra civil. Va ser una guerra de religions, va ser una guerra de classes, va ser una guerra internacional en quan participen les brigades internacionals per una banda i per l'altra l'ajuda que va tenir l'exèrcit franquista d'Alemanya i d'Itàlia. Per tant, és una guerra que s'inscriu dintre del que és, com a mínim, el context europeu. No sé, crec que el govern espanyol, el govern que diem que és democràtic, li hauria de fer un reconeixement i fer-li un enterro ni que fos simbòlic, però amb els honors que es mereix una persona com ella, que va estar fins l'últim moment lluitant pels drets de tots els espanyols, amb personatges d'un carisma com el Vicente Rojo Lluc, el Manuel Tagüeña, el Modesto Guilloto, l'Enrique Lister, vull dir, que més que això. Com explicar? Muy... diferente de las otras personas, que tenía muchas cosas a dar, tenía mucha fuerza de su vida, porque siempre estaba contenta. Sentimiento es que cada día me ayuda, la tengo cerca, esa es mi condición. Formándote de honores, porque para nosotros has sido una de nuestras madres mejores. Tú que para nosotros has vivido luchando como los hombres, tú entre nosotros has sufrido los más fuertes dolores de nuestros cuerpos heridos por metralla de los cañones. Tú que con nosotros has subido a lo más alto de los montes y siempre has fortalecido el aire de nuestros pulmones. No echaremos en olvido estas tan justas razones. Tú que nos amas como a hijos y has sufrido los desgarrones del criminal fascismo asesino que destruir quiere nuestros corazones. Remedios, salud, de ti me despido, colmándote de honores, porque para nosotros has sido de nuestras madres mejores. Moltes gràcies per estar aquí i moltes gràcies a Esther també. Moltes gràcies a tots.